Les temperatures pugen, fa olor a estiu i fins i tot amb xafogor. Hola, què tal? I és que avui, ja des de primeres hores del matí, hem tingut temperatures que van a l'alça i les mínimes fins i tot han estat tropicals a la costa, mínimes que han estat superiors als 20 graus. Una tendència que cada cop serà més comuna i és que d'aquí molt poc comença a venir l'estiu. Un olor a estiu que ja es comença a notar no només al litoral sinó també al prelitoral, amb temperatures màximes que avui també han assolit els 30 graus a l'interior, com per exemple a Lleida. I una fotografia que també podem veure aquí clarament és de la Noelia Díaz des de Vic, on veiem aquests núvols baixos que han afectat en aquella zona a primeres hores del matí, però que després han desaparegut. Molta bonança, no només aquí, sinó també a la resta del territori català, sense pluges i amb molt poc de vent. I el que tindrem els pròxims dies, doncs, no canviarà gaire. I és que esperarem un diumenge per al matí molt assolellat. Únicament tindrem una franja de núvols alts i prims, s'extendran per tot el territori, però poca cosa més, fins i tot aquest tel blanquinós que ens pot molestar a la vista, i és que segurament demà les ulleres de sol poden ser les nostres millors aliades. Amb unes temperatures mínimes que tornen a ser tropicals a la costa, per exemple a Barcelona, amb 20 graus de temperatura, a Tarragona 19 o a Amposta 20 de mínima. A l'interior farà una mica més de fresca, però ja estem notant aquest ambient d'estiu. El que també tindrem serà molt poc vent, vent del sud, que donarà petites estones de xafogor, sobretot al migdia i a la tarda, i la mar amb calma. Tota aquesta gent que es vulgui animar a anar ja cap a la platja, les onades com a molt arribaran als 30 centímetres d'alçada. Què tindrem per la tarda? Doncs alguns núvols baixos que afectaran el Pirineu i Prepirineu, poca cosa més, no esperem ruixats ni pluges, el vent encara amb calma, i això sí, les temperatures màximes que tornaran a assolir els 29 graus, per exemple, a Balaguer o a Lleida. I per als pròxims dies no canviarà gaire la cosa, seguirem tenint molt de sol, únicament alguns núvols baixos a la costa, a tota la costa, tant Daurada com Central i Costa Brava, i el dimarts alguns núvols que apareixeran a l'interior, i és que el dimecres poden haver alguns ruixats puntuals al Pirineu. Que vagi bé!